les maletes per marxar cap al Mundial de Clubs, que aquesta temporada aquí m'ajuga a Marrakeix. A Marrakeix? Hem passat per Abu Dhabi, vam ser-hi pel Mundial de Clubs. Primer Tòquio, no? Sí, primer Tòquio, després vam anar a Abu Dhabi, vam tornar a Yokohama, i ara sí que hem conegut Marrakeix com una seu exòtica. I el que És exòtica pel món occidental, però clar, per la cultura i per tota la gent del Marroc i en general per totes les persones que no formen part del que podríem dir Europa i que en canvi formen part del Marroc o d'Argèlia o de Tunísia, doncs clar, Marrakeix és una gran capital que a més té molts encants turístics, molts elements de viatges. Aquest any el final del Campionat del Món, la final del Mundialet de Clubs és a Marrakeix. Quins clubs hi participen, Ricard? Mira, em referia per exòtica des del punt de vista del futbol mundial, del primer nivell. Doncs mira, avui el primer partit, que a més és un partit d'aquests de fase prèvia, que ja saps que hi ha fases prèvies de continents, avui es juga el partit entre el Raja de Casablanca, que és l'equip anfitrió, contra l'Outon, l'equip neozelandès campió d'Oceania, justament entrenat per un català, Ramon Tribolieix, que ja fa un parell o 3 anys que defensa o que entrena l'Auckland, que probablement és el millor equip de la zona oceànica. Tots dos jugaran avui perquè els grans favorits que començaran a jugar la setmana que ve, l'Atlético Mineiro de Ronaldinho ja ha fet les maletes, ja ha viatjat cap al Marroc, ja saps que els brasilers hi van amb molt temps d'antelació, per cert. Per ells s'ho prenen molt seriosament, això. Home, per Ronaldinho, per exemple, és l'únic títol que li falta, perquè quan vam anar-hi a Yokohama el 2006, recordem que el Barça va perdre contra l'Internacional de Porto Alegre. Bé, Ronaldinho ha tornat aquest cap de setmana a l'última jornada del Brasileirao, va fer un gol de falta i un gol de penal. Ja sabem que Ronaldinho a aquesta temporada continua mantenint tot el seu talent. I l'Atlético Mineiro jugarà la semifinal del dimecres, probablement contra el Monterrey mexicà o contra qui guanyi d'aquest partit, que jugarà avui a 2:45. I dijous No.